Sabeu què són estos forats? No és que s'ha acabat el pressupost municipal. Estos forats són les bales que els canons de Napoleó, quan volgué conquistar València, varen fer a les muralles de Quart. Valencians, valencianes, sabeu el que tenim ací? Sabeu qui és este personatge tan important? És Vicent Domènech. És una persona molt important per al valencianisme, per als valencians. És més conegut com el Palleter. I si preguntareu, qui no el conega, qui és el Palleter? Doncs bé, tinc que dir-vos que el Palleter és fill d'uns valencians de l'Horta de Patrais, junteta a Paiporta, i que va ser molt important en la història nostra. El Palleter es coneix com a tal perquè antigament este xic es dedicava a fer palletes. Palletes que avui en dia coneixem com a mistos, perquè el que feia ell era juntar sofre en les canyes valencianes. El que feia era anar al mercat i vendre-les en el mercat. I en aquesta venda ell se traia el seu sostén per a poder menjar i per a poder viure. El més important va ser la fantàstica hassanya que ell va fer en el passat. I jo vos vaig explicar en una miqueta de deteniment i de calma. Així el veieu representat de forma molt heroica, perquè ho va ser. Estava sentat baix la cadira i baix un sostre que es feia com si fos les ataüts antigues, i ell està liderant en la mà dreta un tros de canya i un resto de faixa roja que va lligar a la seva canya. És fantàstic i vos explique per què. En l'època de Napoleó, en l'època de la independència, ell de forma espontània va ajudar a una revolució social. Sabeu que Espanya va ser invadida per Napoleó en mentires i en enganys, i en València, el dia, este és important, 23 de maig de 1808, este senyor, així ho vegeu, es va abanderar com a la classe social mitja i baixa, es va liderar com a precursor d'una revolució, com un moviment per a defensar la nostra terra. El Palleter, com ja conegueu, va dir unes paraules molt importants que van passar a la història i que avui en dia m'agradaria que tots nosaltres les recordàrem, que no van ser unes altres que un pobre Palleter li declara la guerra a Napoleó. Visca Fernando VII, morts als traïdors. És fantàstic, no? Mireu, ell està simbolitzant aquesta revolució social d'inconformisme, de lluita. La classe social més baixeta, que és la llauradora en aquest moment, estava reivindicant: hem d'eixir al carrer, no hem de deixar que ens xafen, hem de ser líders en un moviment socials. I quan en Espanya encara estava Fernando VII abdicant, així en València ja estaven reivindicant i lluitant pels nostres drets, i també pels drets dels monarques.
és fantàstic, de veres, a mi se me fiquen els pèls de punta, és meravellós veure com hem tingut valencians i la història que han pogut representar-nos i avui en dia, per a nosaltres, per a mi concretament, és un referent. És una persona que per a mi simbolitza molt el nostre moviment social. Volem fer despertar els valencians, volem donar-los una oportunitat als valencians i volem fer que València i la comunitat valenciana continuï sent un gran referent per a tots nosaltres.